primer dia, formant i acompanyant el nostre alumnat. I acabo desitjant a tota la família Pallac feliç aniversari. Soc Rosa Maria Salelles, la que vaig ser directora de l'escola fins que em vaig jubilar, que fa uns 12 o 13 anys. Quan jo vaig venir a l'escola, aquesta escola havia estat un centre religiós que es coneixia per les franceses i va arribar un moment que a Figueres faltava escola pública, faltava lloc per a l'escola pública. I l'Ajuntament i Girona van decidir comprar aquest edifici. Vam ser aquí al Pallac des de pràcticament l'inici com a escola pública, no? I quan vam arribar, l'escola era el que eren pràcticament 4 parets. Jo recordo els primers anys d'això, de molta feina, però una feina agraïda, molta il·lusió, molta dedicació, moltes hores. Amb molta feina vaig dedicar-hi moltes hores de la meva vida escolar aquí. Hi havia dies que sortia a les 8 del vespre. A part dels bons records que tinc de l'alumnat, també tinc molt bon record de la part dels pares, perquè teníem una col·lecció de pares que ens havien ajudat molt des del Consell Escolar i tal, perquè el fet d'haver fet tantes obres i d'haver d'adaptar d'una escola que era de monges i antiga a poder arribar ara. I la veritat és que les vegades que s'havia hagut de fer força de cara al departament sempre els havien trobat i ens havien apoyat i era una relació de pares molt maca. Bé, era un moment molt bonic, de molts canvis, tot el tema de la psicopedagogia era una cosa molt novedosa, de molta feina en relació al tractament i a l'anàlisi de nens amb dificultats, però també, sobretot, dels canvis pedagògics. El que recordo de manera molt espectacular i molt bé és quan vàrem treballar tots els temes de lectoescriptura, de comprensió lectora, vull dir, aquestes coses que es parlen ara tan importants, de la comprensió, doncs aquí en aquesta escola, en aquells moments, no per mi, sinó per tot l'equip i jo amb ells, vam treballar moltíssim tot això. Jo ho recordo amb gran carinyo. A veure... Bueno, pues no sabria definir-te en 3 paraules només. És que són tantes coses que crec que no els podria resumir en una paraula, Alegria. Alegria i felicitat. Moltes alegries. De molta alegria. Fantàstic. Entregada. Molt gratificant. Diversió. Diversió. Il·lusió. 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 Aprenentatge. Aviam, seria com un aprenentatge per mi. També va haver-hi molts aprenentatges. Companyerisme. Companyerisme. Bon ambient i un bon ambient de treball. I lliure. Somni. El somni de la meva vida. L'escola de la meva vida. De les coses que recordo, doncs van ser l'època de les obres, que quan teníem una part arreglada, doncs llavors ens hem de demanar per fer-ne una altra i per tant anàvem canviant coses i hi havia molt de moviment. Un record que tinc del Pallac és quan es van començar les obres de tota aquesta zona nova de la segona fase, diguéssim, perquè la primera no hi vaig viure, doncs en aquesta segona que vam transformar el que era la biblioteca en ara el gimnàs, les aules de dalt que també van desaparèixer per crear un espai més obert.
aquell any que va nevar tant i tant, que jo tinc el record, jo feia crec que tercer de primària o alguna cosa així, o quart, i recordo veure per la finestra quan començava a nevar i jo no havia vist mai veure neu a Figueres mai de la meva vida. I que vam estar jugant allà al pati, que va ser molt xulo. I és un record que a vegades ara, sobretot ara a l'hivern, hi penso, els dies aquest que sembla que hagi de, com, que acaba una mica d'aigua neu i tal, doncs tinc el record aquest de dir, jo estava en el col·le quan va nevar tant i va ser molt xulo. Recordo amb molt de carinyo tota l'escola. Bueno, des de la cova, quan jugàvem al pati, les hores del menjador, que jo no era habitual del menjador, però sempre intentava quedar-me perquè ens ho passàvem superbé. Quan jo venia i era petita hi havia una cova preciosa que ens deien que no ens havíem de pujar, però com és lògic, hi pujàvem. Hi havia una figuera que ens servia com de base per jugar a palomato a les hores de pati i el pati era com és ara, però per mi era com més gros, més enorme. A les hores de fer educació física i fer voltes al pati corrents, el pati era molt gros, que el veig ara i no sembla que fos tan gros. És que jo, per exemple, destacaria molt els carnavals del Pallac. Jo recordo els carnavals com molta... Hi dedicàvem moltes hores a preparar el material, era un moment molt divertit, a preparar les coreografies, amb els teus companys. Jo crec que era una cosa que destacaria del Pallac, dels carnavals. Ara quan trobem molts exalumnes de l'escola, els dic, què, fem la brometa? Què, i què te'n recordes de l'escola? I n'hi ha alguns que els dic, diu, el menjador. O sigui, que de tota l'experiència de l'escola, no, diu, aquelles després de dinar, aquelles trobades allà que fèiem uns racons en el pati explicant-nos expedients, allò no ho oblidarem mai. I després els dic, quina sort la cuinera, saber què és la bruta turística. Els exalumnes, jo recordo amb l'experiència dels 25 anys de l'aniversari dels 25 anys, que molts exalumnes es recordaven de la truita de patates que es feia al Pallac o de la sopa que es feia al menjador del Pallac. I els nens que es trobem pel carrer encara recorden la truita de patates, el flam. I dius, mare meva, i que se recordin de la truita de patates que feia la Gràcia i la Marisol, que la Marisol, pobreta, cada truita que feia, era una feinada. Per tant, jo crec que deu ser una part important, tot i que moltes vegades els menjadors sembla que no els hi donem tanta importància, però jo crec que és una part important també de l'educació del dia a dia d'una escola. Una cosa que voldria dir, que sempre deien els nens, i sempre ho dic a vegades, que sempre els deia, el que no vulguis per tu, no vulguis per ningú. En els mestres, sobretot, observar, estimar els nens i fer-los creure, fer-los viure aquests valors que han de ser els que comencen a l'escola i en el futur han de ser els valors de la societat. Els mestres jo penso que s'han d'estimar molt la seva feina, l'han de fer veritablement perquè tenen aquesta vocació de ser mestres, ganes de treballar, ganes de fer-ho bé, dedicació, entusiasme i professionalitat sobretot. Tot nen necessita un campió. Si tu com a mestre penses això dels teus alumnes, és a dir, que si poden ser un campió en qualsevol de les coses, li dones confiança i creus en ell. Creure en els teus alumnes és el millor consell per a qualsevol mestre. Que no perdin la il·lusió d'aprendre, la curiositat. Per mi és importantíssim això, no? Esforç, curiositat, il·lusió per aprendre. Bueno, jo si pogués aconsellar al jovent que es dedica a això és que li posin ganes, que penso que és una professió molt maca, que no és avorrida, cada dia és diferent i el contacte amb la mainada te dona una visió de futur, que és complicat i que a més a vegades pensem aquesta societat tan complicada que ens ve, segurament, però bueno, ho hem d'agafar amb alegria i sobretot amb ganes, disfrutar del que estàs fent, perquè això és el que t'aportes. Jo crec que el més important per treballar amb mainada és que te'ls estimis, que els cuidis i que vulguis treure el millor d'ells. A infantil, que és on jo treballo, el més important de tots és crear vincle amb els alumnes, amb les famílies i això, no? Que és aquest equilibri de límits i estimar, perquè llavors els aprenentatges venen sols. Si tenen la mainada d'aquesta seguretat, els aprenentatges venen sols. Això que ha dit la Rosa Maria avui a l'antiga directora, no t'aturis mai. Si comences caminant, corrents, amb un bastó o amb el que sigui, però mai t'aturis. És a dir, sobre les dificultats, sobreposa't i torna a començar. Del Pallac, el dia que marxi,
me n'emportaré un munt de records, moltíssima gent a la que he conegut, companys de feina que ara ja són amics, i exalumnes que, a part de ser alumnes meus, m'han ensenyat moltes coses. Tota la meva vida està lligada aquí i m'ho he passat molt bé, molt bones companyes, molt bons alumnes, i veig que l'escola va continuant molt bé. I la meva experiència aquí a l'escola sempre ha estat forma part de la meva vida, era com la meva segona casa i la meva segona família, i en tinc records també molt valuosos. I tinc molt bons records d'aquesta escola, on fa 4 dies encara estava aquí. És la meva segona casa i encara quan estic aquí me fa pila. A mi el que m'agrada molt d'aquesta escola com a alumnes és que tots es coneixen. O sigui, es fan tantes activitats els uns amb els altres que acaba sent com una petita gran família. Llavors, això és una de les coses que més m'agrada de l'escola, una gran família. Les amistats. Jo crec que a part de companys de feina, aquí crees grans amistats. Estic molt contenta d'estar aquí, és com la meva segona família. En definitiva, casa està molt bé al Pallac per treballar, portar els nens, es fan molts de projectes, moltes activitats adreçades a les famílies, adreçades als alumnes. Per mi l'escola és una família. Els meus fills han vingut aquí, o sigui que ja t'he dit tot, tinc 2 nens i han vingut aquí. Missatge per tot l'alumnat i tota la gent relacionada amb la comunitat Pallac és que és una escola amb molta trempera i ha de seguir així durant molt de temps i aquesta és la gràcia d'estar aquí. Endavant! El més que m'agrada a l'escola és jugar. El que més m'agrada a l'escola són les joguines. A mi el que més m'agrada és jugar amb els puzzles. A mi no m'agrada pintar. A mi m'agrada més que jugar amb els meus amics. A mi me gusta niños y me gusta pintar. Els deures del pati és el que m'agrada. A mi m'agrada contes d'animals. I a mi m'agraden fer cors dels dibuixos. A mi me gusta saltar y volar. A mi pintar. El que més m'agrada de l'escola és l'estructura, perquè m'agrada enfilar-me. El més que m'agrada de l'escola és jugar al futbol. El que més m'agrada és com fer matemàtiques i música. La cosa que més m'agrada de fer a l'escola és fer música perquè es sent molt ambiental. La cosa que més m'agrada de l'escola és fer anglès perquè m'agrada aprendre molt anglès. El dia que més m'agrada és l'últim dia de tot l'any del curs perquè hi ha inflables, mengem el que vulguem. El que més m'agrada d'aquesta escola que els mestres i els meus companys són molt bons. A mi el que més m'agrada és que hem posat nou de les joguines, de futbol, els aros, de bàsquet i de voleibol. El que més m'agrada de l'escola és la biblioteca perquè quan vaig ahir estic tranquil i m'agraden els llibres d'allà. A mi m'agrada de l'escola fer plàstica perquè a plàstica pintem i fem coses. M'agrada el medi perquè l'assignatura és molt guai i perquè la mestra també fa molt de riure. El que m'agrada molt de l'escola és quan que tenim un pati gran i ens podem desplaçar com vulguem i anem fent jocs divertits, diferents jocs. A mi el que m'agrada de l'escola és aprendre coses noves. A mi m'agraden molt els tallers competencials perquè ens ho passem molt bé i també aprenem coses noves. Una cosa que a mi m'agrada molt de l'escola és l'hort, perquè li tinc molt de carinyo i sempre quan puc vaig allà a l'hort a regar o a plantar coses. A mi el que més m'agrada a l'escola és tot. M'agrada els profes, els alumnes, els companys,
El que més m'agrada de l'escola és el laboratori, perquè fem experiments i m'agraden els microscopis. El que més m'agrada d'aquesta escola són els professors, són molt amables amb mi i són molt bons